¿Están en rojo? Bueno, bona tarda, benvinguts aquí en aquest espai del Cine Alexandra per la presentació d'aquest llibre de l'Eudald Escala, Volveràs al Sud. I m'acompanya a la taula el Carles Duarte, que presentarà el llibre, i a l'autor, que després parlarà del perquè d'aquest llibre. I jo, per encetar, m'agradaria llegir la ressenya d'aquest llibre que està a la contraportada perquè anem fent una mica una idea, encara que ja sabem de què va. Volveràs al Sur està dedicada a la banyusca i enigmàtica escrividora Pepa Cantarero, que està per aquí. Pepa. El autor se adentra en un terreno bastante difícil, en tierra hostil casi. Aunque se trata de textos sencillos y poemas cortos, tancas eudaldianos, no podemos quedarnos en la superficie. Este poemario contiene un mundo entero, el de su protagonista. Es un viaje a través de las emociones, los recuerdos, los sueños truncados, la infancia, el dolor de la realidad, de las capas vitales de la existencia. En ocasiones resulta algo hermético. El lector debe hacer un esfuerzo e intentar llevar a cabo su propia búsqueda, al igual que hace la Madre Negra al remontarse a sus orígenes. Nació en el sur y tiene que volver al sur. Y ahora le paso la palabra a Carles Duarte, que ens parlarà del llibre. Moltes gràcies, Amàlia, moltes gràcies a Eudald també, gràcies a tots de ser aquí. La veritat és que em fa una il·lusió molt gran, doncs, poder ser avui aquí per presentar un llibre editat per la Amàlia, que fa una feina tan excel·lent que mereix el reconeixement de tots nosaltres, i per presentar un llibre de l'Eudald, perquè l'Eudald és un personatge extraordinàriament singular en el nostre món literari i cultural, i ho és per la diversitat d'àmbits, de llenguatges, d'experiències que ha incorporat a la seva pròpia vida i a la seva trajectòria. És un home realment polièdric, un home d'una gran sensibilitat i d'un talent molt treballat i fascinant que jo crec que en Panya no, crec que és evident que mereixeria molta més atenció de la que rep. I això, diguem-ne, a mi em preocupa i m'inquieta, perquè a mi em sembla que personatges com l'Eudald no en tenim gaires, i potser dins de la nostra societat literària funcionen uns paràmetres que excessivament endogàmics, eh? I això, vaja, algun dia hauríem de capgirar, perquè si no, diguem-ne, hi ha veus molt interessants, molt suggerents, molt importants, que com deia, aquest és un cas claríssim, el de l'Eudald, no sonen amb tanta força com tots necessitaríem. Per tant, diguem-ne, amb l'Eudald, quan m'ho va dir, vaig dir, home, sí, ràpidament, perquè a mi m'ha interessat sempre el que ha fet l'Eudald, i estic segur que m'interessarà sempre. És a dir, no, diguem-ne, hi ha una convicció absoluta, no? Perquè, vaja, sempre he percebut aquesta densitat humana, aquest gruix, aquest talent, no? Que realment a mi em fa sempre un veritable plaer de llegir els seus llibres.
Aquest és un cas que s'explica força ell sol, no? Perquè és un llibre dedicat a la Pepa. Aquí crec que hi ha unes babutxes que deuen sortir al llibre. Estan aquí. Patia per les babutxes són aquí. Em sembla que surten a la pàgina 85, aquestes babutxes. I, diguem-ne, hi ha una història que tot ella apareix en el, com a rerefons del llibre, que té a veure amb la Pepa, amb els seus paisatges, amb la seva història vital, no? Amb els seus orígens, el diàleg que existeix entre tots nosaltres i els nostres records, que quan hi ha una distància geogràfica que ens separa de la presència concreta del mateix paisatge, adquireixen en nosaltres segurament una importància més decisiva, no? I per tant, diguem-ne, hi ha un diàleg de mons entre infantesa, joventut, el present, un diàleg de paisatges, un diàleg de fins i tot de símbols, de mites, i és clar, al capdavall de tot això, i la mirada amarada de saviesa de l'Eudald, una mirada que és crítica sobre la nostra condició humana, però que no és cínica. Ja ho coneixeu, i això, diguem-ne, es nota perfectament en tota la seva obra. És una persona d'una gran tendresa, d'una gran d'una gran capacitat d'entendre la realitat de l'altre. És un home molt llegit i de literatura ben feïda, i és un home molt viscut i d'experiència vital molt reeixidament plasmada després en obra literària. Jo crec que això ho agraïm tots els que llegim aquest llibre, i en aquest cas, diguem-ne, hi ha una història que és aquesta, que el títol que comença per explicitar Volveràs al sud, de la Pepa Cantarero, però a més, la millor literatura és aquella literatura que ens explica històries, però que al mateix temps doncs no ens deixa indiferent, no ens implica en el que està transmetent, no? I per tant, diguem-ne, aquestes emocions fan referència a la Pepa i a l'experiència pròpia del Pau. Jo crec que molts de nosaltres les podem sentir perfectament com a pròpies. Jo crec que a més és molt d'agrair un llibre de poesia tan coherent amb ell mateix, no? Jo crec que massa sovint bons poetes, fatiga, no? la poesia o els llibres de poesia construïts per acumulació, no? Aquesta obra és com una, és possiblement massa magmàtica, no? Massa indefinida, no? En el cas de l'Eudald això no acostuma a succeir, i en aquest cas per l'escoltat no succeeix gens, perquè és una obra que tot ella la veus des del principi coherent, i construïda amb una voluntat clara, definida, una obra del tot consistent. El llibre és un llibre que parteix de la forma lírica de les tanques, la forma oriental, no? Aquests cinc versos, com un haiku allargat. El que passa
passa és que ell hi afegeix quan li convé, que és sovint, no? alguns versos més, i aleshores aquests versos els posa entre parèntesis com si es disculpés, diguem-ne, d'aquesta transgressió del límit formal dels versos exigits segons el cànon oriental. A mi aquests poemes em fan pensar en seguidilles moltes vegades, perquè en realitat la música flamenca i la música japonesa tenen molt a veure. Suposo que això que s'ha estudiat no és una cosa que jo estigui improvisant ara, sinó que és ben conegut i que té molt a veure, no? amb la gran afinitat i la gran curiositat que el món japonès té pel món flamenc. No és mer artifici, hi ha realment, diguem-ne, aquest estil sincopat d'emocions, diguem-ne, com esclats, en formes breus, la seguida de quatre versos, el haiku de tres, la tanca de cinc, no? Això es nota, i en aquest cas, diguem-ne, hi ha com el fet que utilitzi una forma oriental per parlar d'una persona i d'un paisatge que ens remeten a Andalusia, doncs, no, en aquest cas, no, a mi no em sembla gens forçant ni gens estrany, i més tenint en compte això que us comentava de les seguidilles, que em sembla que és molt notori, a més, en aquest llibre. No? És veritat que les tanques, en sentit estricte, diguem-ne, són... tendeixen més a una descripció de la successió del cicle de la natura, i aquí realment, diguem-ne, hi ha molt més presència biogràfica del que seria previsible en els cànons orientals, però insisteixo que a mi em sembla que està molt ben trobat i que és un encert, vaja, que hagi fet aquesta opció laboral. Jo crec que abans ho deia, quan parlem de la qualitat d'un poeta, jo crec que l'hem de mesurar per la capacitat de transcendir la pròpia emoció, perquè la seva emoció sigui també la nostra. Aquest pont fecund entre l'autor i el lector. Però també és essencial la construcció d'imatges que siguin poderoses, no? I realment l'Eudald, que en sap un niu, aconsegueix travar, fer una cartografia d'imatges que ens sacsegen i que ens obliguen inevitablement a capbussar-nos de ple en el que ens està explicant, a comprometre'ns-hi també emotivament en el que escriu. Algunes imatges. Les raïces te busquen, dales tu sangre verde. Se asustan los claveles que anidan en tus ojos. Sobre la mesa hay un vaso de vino, una ausencia azul. Són formes que imprevisibles que ens desconcerten, però que en canvi ens explica molt del que està intentant desvetllar en nosaltres l'Eudald, parlant-nos, com dèiem, també de l'experiència vital de la Pepa. No? Un aspecte que en certa manera ja he tocat abans és, i que per mi és central en l'obra, és el passat emergint en el present. No? És el passat que torna a existir en el present, no? I que en definitiva ens ajuda a entendre el present i a viure'l. Hi ha un,
fortesa. Hi ha un aspecte del llibre que podem percebre amb una certa duresa, una mica espriguar, que és la presència dels morts, no? el diàleg amb els morts, la familiaritat amb els morts. La familiaritat amb la mort i la familiaritat amb els propis morts. Espriu, com sabeu això, en fa un eix determinant de la seva obra literària. Constantment ell, intentant reconstruir aquest espai comú entre nosaltres i els nostres predecessors. És un llibre colpidor, és un llibre impressionant, és un llibre que realment transmet vida i vida radical i, per tant, diguem-ne, espurnes de joia, però també gotes de dolor, de desencís. És un llibre honest, és un llibre, el nostre món literari, abans ho deia potser d'una altra manera, és un món literari una mica enrigidit i una mica aristocràtic. Alguns escriptors tenen la sensació que quan ells passen pel carrer haurien de posar una catifa vermella i tothom els haurien de fer la reverència, no? i haurien de beneir la seva existència perquè il·lumina la nostra. No? I realment aquesta és una manera molt estranya i molt malaltissa d'entendre el fet literari. No? La literatura ens ajuda a entendre'ns i a viure i a compartir la vida amb els altres. No? I tot això, diguem-ne, si en cap mena de saviesa de portar, hauria de reflectir-se en una gran humilitat, no? entre els qui escrivim. I això és el que succeeix en el cas de l'Opal. Això encara n'engruixeix la dimensió. Aquesta honestedat, aquesta humilitat, que és la dels bons. Lluny d'aquests jocs enfàtics tan embafadors que abunden en el nostre món literari. Aquest és un llibre ple de pensaments profuns, de reflexions, d'observacions crítiques de la realitat. Hi ha un punt de sentiment tràgic i elegíac, d'absència, de crit que reclama l'absent. L'absent en les persones que ens han deixat, absent en els mons perduts que romanen latents dins nostre, però que al mateix temps inconscientment es manifesten en cada un dels nostres gestos. En fi, no us vull cansar, hi ha moltíssimes altres coses que jo us podria dir, però a mi em sembla que amb això diguem-ne n'hi ha prou perquè ens centrem en el que és essencial del llibre i el que jo espero és que ara ens deixis alguns poemes que bàsicament és per això que jo he vingut aquí, per sentir-te. Gràcies. Gràcies, evidentment, a la Mala i al Carles, i jo a vosaltres, senyor Alexandre, per permetre'ns aquesta segona. A la Rosó, que diguem el seu nom. Després de tot el que he sentit, jo no ho sé, jo em vaig a casa. Jo voldria fer un petit res, però llegiré uns poemes per poques també, per poques que ocorrin. Passa molt sovint que la poesia acaba sent una cosa passada, avorrida i no és el cas. Aquest llibre, encara que es va escriure l'any passat, ha sortit aquest any, es va començar a escriure l'any 1999, no, 2002, quan vam conèixer la persona, va ser al voltant del 2000. Quan la vaig conèixer, em va tenir la sort de conèixer. Ah, no he quedat que eres un llibre. Sí, no, realment, vaig veure una entrevista amb un diari del Barri,
una revista de barri, com el barri, que em va interessar, que ens vam conèixer, i a partir d'aquell moment vaig anar integrant una mica en el seu món, en la seva família, els seus fills, el seu pare, i ara molt la vaig conèixer, la seva mare sí la vaig conèixer, el que tenim al final està dedicat, i memòria amb l'Antonio i amb els seus pares. I també hi ha uns agraïments al seu poble venjant al Cine, perquè a través d'ella he conegut una mica del seu poble. És diguem-ne que el llibre l'escriu la Pepa. Jo m'he limitat a mirar-li el cara i anar apuntant el que em deia. Clar. O sigui, bàsicament és això. Si deixeu un llibre, no vol llegir ningú? No, llesto. És que volia veure aigua, si no veia cap polla. No ho sap, les ampolles? Sí, home, això ho he intentat de resoldre, home. Saps quina gent tu i jo? Sí, doncs m'ho sap, sisplau. Mira, que no està fàcil. No, si no està fàcil. Jo intentejo, que això, que queda malament. Sí, anem provant, sí. Sí, però no, és que no m'ho dic un poquí. Després farem un tastet de xerès que hem portat de... De vino del sur. Vino del sur. Jo vull dir 30 tequila i la calavera, però no l'he deixat. No l'he deixat la calavera. La calavera. La tequila sí. La tequila sí. Bueno, començo dient a Pepa Cantadero, que tenim aquí, que és prou coneguda. Hi ha una cita que al començament, que a mi m'agrada molt i m'ho sembla molt adient en aquest moment, en aquest context, que és lo terrible que ha citat el nostre amor. I tu saps de què m'agrada. I el que no, és que lea el libro i no passarà. También es cierto que me acuso, bueno, me comentas que hay algunos muy herméticos que no has podido entender. No hay que darlo todo chupado. El lector que haga su propia lectura, incluso no hay puntos, no hay comas, ¿por qué? Pues porque de esta manera, el lector pot fer el seu propi poema també. Pot canviar l'ordre de les paraules, pot posar un adjectiu en una paraula, i el lector canviar-la i posar-la. No sé si m'explico o... Sí? Sí, m'explico molt jo i... Es parla molt aquí de la niña blanca. La niña blanca és la mort. La niña blanca és la mort. A Mèxic, sabeu això, per això d'aquí venia la calavera i el tequila. Perquè la niña blanca és molt producció. Perdoneu, no? Com veurem els cartes. Ah, sí, diu un got. Jo sigo mucho, jo sigo un home, diu el mort. Doncs això que us estava dient. A Mèxic, la niña blanca és la santa muerte. Que la tenen venerada com a verge, li fan, li demanen, li porten flor, fan oracions, fan missa. A Mèxic la mort és venerada d'una manera molt especial. També sabreu que, m'estic sortint del tema, però em sembla que és interessant, que quan arriba el dia dels morts exactament no sé si m'ho podria dir. Això sí que és per tot sant. Sí, és per tot sant. Que fan els altars. Sí, però que treuen els morts dels tabuts, de les cases, que es posen a les taules, que ballen, que menys... És un concepte molt especial. I aleshores, jo m'he volgut d'aquesta niña blanca, doncs, perquè la vida de la Pepa hi ha dos temes molt importants, que són, com es pot veure aquí, la mort i la bogeria. Que a mi també em preocupa, no sé si la mort i la bogeria. Jo fa 30 anys que estic entrat a fer psiquiatra, no m'han curat, no falta veure. Començarem pel primer, doncs. La niña blanca és més que la santa muerte. Ese sendero escarpado y vertical que ilumina los pasos, flores puras, sagradas. Hoy temprano se levanta para nada, un café solo, de nuevo a sus papeles, a la infancia perdida. Nació para cuidar a 10.000 generaciones. Y esta mujer que veis, adicta a la muerte y a la enfermedad, en otros tiempos fue la sonrisa del invierno. Sé que parece cruel, lo peor es que lo es. No eres nadie, ni nunca fuiste nada. Por eso luchas en tierras de fango, tierras de fuego, lagos, los muertos te llaman. No los defraudes, no puedes. Sé que es una temática muy íntima. Te ruego que disculpes, no sé que están diciendo cosas que te llegan a ti personalmente, no por más. El sol te agosta, la infancia te consume,
Les hores passen, com una peça d'ella. Paloma, aprende a volar, te comerán los buitres. Madre, por favor, perdona mis pecados, te los suplico. Libérame de tu cruz, mi sombra sea libre de ti, de tu mirada. Mírame, ciega, bajo la lluvia, el fuego y el alquitrán que me cubre, la brea de los mil naranjos en flor, los espejos que me dan. Laura també que surten, evidentment, imatges, els naranjos, parlo també d'alguns flors. Com estic tot això, però després quan jo coneixo una mica, ella em va arribar més. He après d'ella també, procuro aprendre tot. Com que ella sempre està donant classes, sento mucho bien. Señores, córtame el pelo, va diciendo un anciano, mirada dulce, y yo te compraré un par de babuchas morunas. Llueve en tus ojos, o es nieve ajena, lenta, arena fina, y los dedos mortales recorren patios yertos. Vuelven los muertos, si alguna vez se fueron. Abren ventanas, nos preguntan por ti. Echan tanto de menos. No maldigas por los rincones, mujer, que la noche lo oye todo. Las estrellas lo ven todo, ninfa oscura. Los fusilados, asesinados blancos, en las gracias. Eres la niña duende, la que nunca descansa. Duerme, escápate, huye por la trampilla de los sueños, de las sirenas borrachas, la muerte no te verá. Se apaga la luz, regresan los monstruos, siete cabezas, medusa, piedra, mármol, los ángeles caídos. Ya estamos muertos, pero no lo sabemos, niña blanca. Siempre nos protegerá de las muertes oscuras. Toda tu vida entregada al dolor de los demás. Basta. Te hundirás para siempre. Y siempre es mucho tiempo. La niña blanca, la que todos tememos, la santa muerte, balanza de la vida, morada de los muertos. Te perfumará la niña blanca santa, sudarios sucios, excrementos, sangre de muertos verdes resecos. La niña santa, sabe mucho la niña santa, niña blanca, son siempre la muerte, pero no tiempos pocos. La niña santa llora de noche con las persianas blancas, le tiemblan las manos, aunque no sabe por qué. Observa el rostro de los mil cadáveres que te suplican perdón, que te suplican perdón, no los olvides, niña cansada y muerta. Presta atención, la muerte santísima, señora final de todos los caminos, aquella que no miente. No, y no se venga como vuelvo. Sí. Estoy cansada. Necesito un respiro, callar en sueños muy lejos, silenciosa, me retiro, dimito, aunque suponga morir. La niña blanca se desvanece, vuela con el viento azul, no me preguntes quién es, simplemente adórala. Volverás al sur. Ellos te esperan allí,
la sangre es dulce. La sangre es dulce hierro, es la sangre seca y los paisajes blancos. Volverás al sur. Jo ara es volia dir que si algú vol preguntar alguna cosa, vol comentar alguna cosa, qualsevol cosa que se us acudeix. Per què sortia tant això de la Línia Blanca? Per què sortia tant això de la Línia Blanca? O sigui, perquè anem a tantes. Jo estic guarda o potser no acabaràs de veure. Saps què passa? Que quan et vas fent gran, hi ha persones al teu entorn que van morir. És el procés natural de la vida, perquè persones neixen, creixen, moren, i quan em passi gran la presència de persones que moren, doncs és com si una part de tu anés incorporant, fent-se fent teva, aquelles persones que van deixant d'existir. Però això és una... És una en la vida de totes les persones, quan creixem, és una experiència que no s'ha d'explicar, ho has de viure, però tampoc no t'has de preocupar ara, personalment, no preocupar-te ara per ser feliç, per passar-ho també com sàpigues i puguis, però, en fi, més o menys és això. La nena? No us pregunta res? No, la nena. Avui contesta de frac, has d'aprofitar. Sí, sí. Avui perda. El Facebook em tenim avui. Em tenim aquí en persona una hora, podeu comprar i tot. Doncs, com que ja em coneixeu tots, més o menys. O penseu que em coneixeu. Si no em penso que em conec. Potser que tampoc em conec, segur que no em conec. Moltíssimes gràcies, Amàlia, moltíssimes gràcies, Carles. A tots vosaltres, a la senyora Alexandra. Àngel, que està gravant. Gràcies, amb el càmera... I a la Rosó, moltes gràcies. Et mira des de dalt. Sí, et mira des de dalt. Ara podrem una mica vino del sur i el que vulgui a l'Eudali signarà un mica. Ah, sí. Gracias.
Gràcies.